avui se fa una trobada de batucada, de cada ratllada, marcada dins el programa de festes del Carme, organitzada sobretot per la confraria de pescadors. I bé, nosaltres com a Batucap, des de l'associació, hem creat aquest esdeveniment i hem convidat totes les batucades de Mallorca i han vengut les d'Artà i les de Son Cervera. La primera trobada que organitzem nosaltres i per ser la primera trobam que ha estat molt aguda l'experiència. Ens han ajudat sobretot els pescadors, també l'equip de bàsquet de l'escolar, han col·laborat molt i sense tota aquesta gent que toca seria impossible muntar això. Bueno, somos de Artá, la batucada se llama Tremol Artá y hacemos un poco de fusión de rumba cubana, samba, murgas argentinas, burerías, un poquitito de todo. Y nada, es el primer año que venimos acá, bueno, ya es una batucada de 8 mesecitos nomás, que lo hace muy bien por 8 meses. Y es la primera vez que venimos acá y lo estamos pasando muy bien, no sé qué opinan los demás. Súper. Súper. Nosaltres som la batucada de Son Cervera, lo Can Bombo. Convidat a la batucada Batucap, que és la batucada de Cap de Pere, a fer una trobada de batucades que bueno, són la d'Artà, la nostra i la de Cap de Pere, o sigui que és la zona de Llevant, bàsicament, per ser sobre també. I fer un pot de renou i animar un poc els turistes i tots els bars que hi ha per aquí, que això és preciós. Ja quan ens van dir de bona la mà no ho van dubtar, van dir no, i venim perquè és superagradable, bueno, la gent s'ho passa bé i nosaltres també, perquè estem de vora la mà, bueno, molt agradable tot, o sigui que no hi ha res negatiu. És una festa molt guapa, molt divertida i cal arranjar en l'estiu sempre és un lloc molt agradable per venir a passar una estona. I més en festes del Carme. Està molt bé, no hauríem de fer qualcuna més. T'agrada a tu la festa de les batucades? Claro, sí, està bé que em facin i si haguéssim pogut venir més batucades encara millor. Con más trull, más festa. Pues este ambiente es muy bueno para el pueblo porque nos da alegría y se ve movimiento, la gente participa un montón. Es una cosa que está muy bien, que hagan estas cosas en el pueblo y sobre todo chavales del pueblo que motivan el ambiente, ¿no? Un poquito. Jo ho trobo fantàstic perquè el passeig marítim és aquí on se concentra més gent d'estrangers i és aquí on se vol la festa, perquè era mal, molt estrangers ja no hi van. És més de poble la festa de bé. I almenys, jo som de poble i m'agraden les festes aquestes, però trobo que hauríem de participar més gent. Jo sí. I així tots els estrangers se'n donen compte que tenim festa. A més, els del Carme són molt nostres. Ja he vingut d'Artà, toca amb un mare i també pues, està bé de veure la mà, també per les vistes. I... La música, jo soy brasileña, me gusta acordar de mi país. Ver los swing que tiene. Muy bien, perfecto, los dos blocos, me encantan. Esa festa d'aquí és la més guai que hi ha, ja que hem de fer paula i hem d'estar aquí sempre. I ja ho veig, aquí venen els tambors i estem aquí fent festa. Sí, que m'agrada la festa i m'agrada aquesta festa del Carme, que sempre tot se fa en el moll, per donar un ambient mariner. I clar, enguany hi ha la novetat de les batucades i el seu ritme, pues, venim amb bastant, cada com a començament de festes, crec que pot estar de mar de bé això.